Sitges és una clara destinació LGTB. Actualment, els ossos també es troben allà i volen portar a terme activitats pròpies per tal de crear comunitat BEAR. Els objectius de l'associació BEAR Sitges és crear un grup de coneguts afins a l'hora de poder entre tots fer algunes activitats. Aquestes activitats es fan de diferents maneres. Fem dues trobades cada any, una que és el mes de maig i una al setembre, que és la que estem fent ara. I l'objectiu final, a part de crear comunitat BEAR també a Sitges, perquè no hi existia quan vàrem començar el 2001. Tot i ser una associació petita, el voluntariat és força actiu i predisposat, donada la centralitat internacional del municipi per al col·lectiu LGTB. Tot i que no és una associació que tingui un gran volum de voluntariat, però sí que els que hi som, a vegades no són sempre els mateixos, però ens arriba amics de tot el món. Llavors, tant a nivell extern com a nivell intern, doncs sempre ens ajuden d'una forma o altra. El voluntariat, però, acostuma a ser, com apunten, un tema d'amistats i simpatia. Les entitats petites, en general, expressen les dificultats que es tenen per bastir una xarxa de voluntariat. BEAR Sitges no és una excepció. No és que tinguem queixa de que no doni per crear una infraestructura de voluntariat, és que és molt complicat. És a dir, no tenim temps, som dues persones, cadascú tenim una feina, cadascú tenim una vida molt, molt completa, al qual el temps que podem dedicar és de modus organitzatiu. Llavors, crear una infraestructura reglada de voluntariat és molt difícil. Les úniques dificultats que pràcticament poden haver-hi són el temps, d'on traiem el temps per fer-ho tot, perquè necessitem quasi dies sencers abans de la trobada per poder-ho fer. Les dificultats organitzatives dels esdeveniments, però, no amaguen la satisfacció de la feina feta, de les coses que surten bé i de l'espai i el temps compartit amb la comunitat i que tenen uns beneficis que es comparteixen més enllà dels dies de les activitats concretes. La gent com es despedeix, que quasi ploren, les abraçades que ens donen, els llaços d'amistats que creem amb tota la gent que ens ve, i bueno, de fet nosaltres obrim les portes de Sitges perquè puguin venir aquí, però també ho fan ells amb nosaltres quan anem a les seves ciutats. Es creen uns vincles d'amistat. Jo afegiria també que una part molt satisfactòria són tots els ajuts que podem fer després, que parlàvem. Aquests ajuts, pensa que des de poder financiar els estudis de dues famílies sense recursos a Sitges, poder ajudar a operar més de 20 nens cada any de catarates a l'Índia perquè no tenen recursos i seria un problema. Poder tindre els dos nens que tenim apadrinats a Nepal, que s'envien cartes de com van els estudis, que un d'ells ha tret una beca. Poder ajudar a la Fundació Lucía, que és per la reinserció de nens amb sida dintre de la societat perquè no siguin discriminats. La satisfacció és gran, la feina voluntària dura i els beneficis socials directes importants. Les entitats petites reinventen la tasca voluntària.